es comunica que per una avaria en el subministrament d'aigua potable van a tallar l'aigua durant 3 hores al carrer Constitució, carrer Beniatjó, Blasco Ibáñez i part del carrer Beniflà. Es comunica que per una avaria en el subministrament d'aigua potable van a tallar l'aigua durant 3 hores al carrer Constitució, carrer Beniatjó, Blasco Ibáñez i part del carrer Beniflà.